Com s'ha d'utilitzar els col·lectius? En singular o en plural? Bona pregunta. En aquest vídeo us explique com. Molt bé, comencem. El sintagma nominal està format per un determinant, per un nucli i per un complement. El determinant pot ser articles demostratius, possessius, numerals, quantitatius indefinits i alguns interrogatius o relatius. El nucli pot ser un substantiu o pronoms i el complement pot ser un adjectiu o un sintagma adjectival, com per exemple la taula del mestre, un nom o un sintagma nominal, com per exemple el riu Besòs, i oració adjectiva, com per exemple la taula que hem comprat. Així tenim un exemple, una bibliotecària jubilada. Una representa un determinant, bibliotecària és el nucli i jubilada és el complement. És important saber que el nucli del sintagma nominal que fa de subjecte determina el nombre del verb de l'oració, com per exemple una taula xicoteta o unes taules xicotetes. Però hi ha uns tipus de noms anomenats col·lectius que presenten un ús particular, perquè tenen forma singular i significat plural, com per exemple colla, equip, família, gent, grup, joventut, multitud, públic, ramat, veïnat. Ara bé, quan l'oració és copulativa i presenta un atribut o bé quan inclou un complement predicatiu, el verb apareix en plural. Així tenim l'exemple. La majoria dels participants són jubilats o la resta dels adolescents van arribar esgotats. Així tenim dues normes de concordança. La primera norma és: quan el subjecte té sentit col·lectiu, és preferible fer la concordança en singular. Així tenim un exemple. La majoria ha cantat molt bé. La majoria és el col·lectiu en singular, però amb sentit en plural. Per tant, així el verb el tenim en singular. I la segona norma de concordança és quan el nom col·lectiu va acompanyat d'un determinat especificatiu en plural. I per això és preferible establir la concordança en plural. Així tenim un altre exemple. La majoria dels estudiants van mostrar el seu desacord en la manifestació. Com les paraules dels estudiants estan en plural, el verb s'ha de posar també en plural. Abans d'acabar, us recomano aquests 3 vídeos que teniu en la pantalla sobre errors i barbarismes. Aquest ha sigut el vídeo d'avui. En el pròxim vídeo parlarem sobre idees de vocabulari per fer redaccions sobre la família. Si us ha agradat, per favor, deixeu els vostres comentaris per qualsevol pregunta, suggeriment o recomanació i us espero per ací en el pròxim episodi. Adeu!